Bueno, tot va començar que estàvem allà a Passeig de Gràcia, a les constants càrregues, i en una d'aquestes càrregues de la brigada antidisturbis van sortir uns quants corrents en esbandada cap a un carrer paral·lel a Passeig de Gràcia, i d'això, tal com em vaig donar la volta i vaig començar a córrer, em va vindre de cara un tio així fornit, vestit de negre, amb la típica caputxa, ulleres de sol, vestit de negre, clàssic estereotip antisistema, que se'm va vindre en sprint corrents de cara a mi a cardar-me una patada a l'espinilla a la cama, directament. I, bueno, d'aquí tal com em va enganxar bé, em va fotre, vaig caure al terra, després el tio em va agafar el cap, va estampar una altra vegada contra el terra a la cara i em va començar a fotre d'hòsties, tirat a sobre meu. I, bueno, als pocs segons va aparèixer una altra policia secreta que se'm va tirar al damunt, va fer una clau, em va reduir més encara i li va dir a l'altre company que parés de fotre'n d'hòsties perquè tenia tota la cara del davant sagnant i estaven començant a vindre mitjans de comunicació que m'estaven gravant. M'hauré d'estar 3 mesos de repòs fent la major bondat que pugui i després no m'han dit res de la rehabilitació, en realitat. Encara em dic que fer la segona prova mèdica. Pensa que la primera prova mèdica va ser davant dels Mossos d'Esquadra. Llavors, encara tinc que anar a un metge de confiança que em digui exactament què m'han fet, què m'ha passat. El diagnòstic és peroné trencat per la meitat, pel mig. És el peroné trencat per un cop sense marques externes. Això vol dir que és totalment impossible que m'hagi caigut perquè no tinc cap mena de rascada. Això va ser un cop sec d'algú relativament tou per no haver-me deixat marques. Ni un blau ni res. És a dir, una bamba. O això, o en un atac d'inconsciència vaig començar a porrejar una farola. Et van xutar. Com un penalti, literalment. Amb carrerilla, amb ganes i amb l'objectiu ben clar. Però realment aquí estan reprimint a saco i aquí estan anant a saco i estan provant noves tècniques, estan gaseant, estan atacant amb pilotes, estan atacant amb tot el material i estan pujant més material per atacar. Efectivament, és tota una repressió contra qualsevol moviment polític. Els ideals és el que els tenen més por. Dragó zero, dragó zero. No pot dispersar aquest grup que tenim davant del Banesto, accedint des de la zona de Passeig de Gràcia. Disparant pilotes, estem disparant de tots. Estan fent, no podem fer res més, no podem disparar munició real. Em van cardar la patada a les 2:30, vaig arribar a comissaria a les 4:30, van passar 2 hores, entre mig. Allà tirat entre els seients amb la cara contra els genolls i res, em van tindre allà també fotent-me d'hòsties, vejacions, insults, amenaces de mort. A la meva cel·la em vaig passar 3 hores queixant-me de la cama i demanant que volia una revisió mèdica. Al final, després de les 3 hores, em van concedir que em veiés un doctor d'allà de Mossos d'Esquadra, que quan em va mirar la cama va sentir un crec quan em va tocar i va demanar que em portessin a l'hospital. Vam parar a 100 metres de la porta de l'hospital i em van fer caminar des del cotxe dels agents fins a la porta de l'hospital, 100 metres, esposat i a la pota coixa. I després, quan em van obrir la porta de l'hospital, em van fer caminar, vull dir, pujar les 10 escales que hi havia fins al Rellano, a la pota coixa també. Vaig demanar si em podien treure les esposes o ajudar-me i no, es van negar. Em van tornar a ficar dintre la meva cel·la i ja em vaig passar tota la tarda nit allà i em van despertar 2 vegades a la nit, una per interrogar-me, que m'hi vaig negar, i la segona per fitxar-me, en la qual em van fer despullar de nou torso per arriba, fer-me fotografies i després fer-me fotografies jo vestit de la mateixa manera, em van obligar a vestir-me de la mateixa manera que anava a la mani per després, suposo, identificar-me en alguna fotografia que ells tinguessin por ahí per dir, mira, era aquest. Després, a les 4 de la matinada, em van tornar a despertar, em vaig despedir dels companys de la cel·la, que per cert,
Hi havia un que tenia la cara totalment destrossada i un ull totalment en sang, que aquest, per lo vist, l'havien realment torturat molt més que a mi dintre de la furgona dels antidisturbis, dels avalots. Es veu que durant una hora o dues el van tindre tancat allà dintre i anaven passant i anaven fotent d'hòsties. Va dir que li van agafar el mòbil, li van tirar a terra, li van dir, què, se t'ha caigut el mòbil? Pum, més hòsties. I li van estar cardant, cardant, cardant fins que es van cansar. I el van portar a Girona, dient que, òbviament, s'havia caigut, igual que jo. I em van presentar la meva advocada d'ofici, que en realitat jo havia demanat una advocada amb noms i cognoms donats i encara així ells em van donar una advocada d'ofici. Per sort, puc passar la vènia de l'advocada oficial a la meva advocada. I res, em van dir que ja està, a la puta calle. Vaig preguntar quina hora era, em van dir que eren les 4 de la matinada i vaig demanar de parlar 5 minuts amb aquesta advocada que em van adjudicar. Bàsicament, el que li vaig demanar a l'advocada d'ofici aquesta és que m'ajudés a que em deixessin fer una trucada. Vull dir, eren les 4 de la matinada, jo tenia la cama enguixada fins a l'entrecuix, no tenia diners, no tenia mòbil. Estava a Barcelona, jo visc a la Floresta, cony volien que fotés, saps? I encara no estava ni el metro obert, ni el tren, i només em podia moure la pota coixa i amb una cama realment trencada que el que necessitava era repòs absolut i complet. Després d'insistir a aquesta advocada d'ofici, em van deixar fer una trucada, però em van dir que la feien ells. Em van fer donar el número de telèfon i el nom, i tal qual, van fer això. Van agafar i van dir, és vostè tal? Sí. Coneixer tal? Sí. Pot venir a recollir-lo a comissaria de les Corts. Plan. Van penjar. Davant de la meva cara. I van dir, ara, ja està feta la trucada. Fora. I els dos gorilles que estaven allà em van treure fora. I jo em vaig quedar a la porta de la comissaria suposant i esperant que li havien informat a aquesta suposada amiga meva que l'havien despertat a les 4 de la matinada i a veure si s'havia enterat del tema. Per sort, em va vindre a buscar al cap d'una hora. Tots eren caps de turc. Vull dir, tots els que estàvem allà dintre agafats eren pobres pringats que s'havien anat al migdia a menjar o pel matí o a la manera dels estudiants al matí o per la tarda, que havien enganxat sols, els havien caçat anant cap a casa seva d'un lloc a l'altre sense amics i ens havien ficat tots allà a Girona.